som Caviar Ensemble i esperem captivar-vos i sorprendre-us amb la nostra sonoritat. Aquest concert al Palau de la Música és per nosaltres la recompensa a aquests 2 anys de treball. El programa que anem a interpretar al Palau de la Música ens fa especial il·lusió, ja que és una ullada per la música dels nostres dies des de la mirada i visió de 6 compositors realment molt diferents en el seu estil i en la seva música, tot i tots pertànyer a una mateixa època. Quan era petit, vaig visitar el Palau amb els meus pares. No podia creure que existís un lloc tan especial com aquest. Després d'uns anys, tornem al Palau per oferir un concert per a nosaltres molt important. Oferir un concert en un espai tan emblemàtic com aquest serà una ocasió essencial per a la nostra vida com a músics i esperem que ens acompanyeu. Serà el nostre primer Palau i us esperem a tots el dia 3 de novembre. Us convidem a tots.